Són imatges d'un taxi pirata que recull clients amb un cotxe de lloguer. És un dels molts vídeos que conté el TikTok de l'Associació de Taxistes Elite Cursaris, que aquesta temporada ja ha comptabilitzat més de 1.000 matrícules de vehicles pirata. Asseguren que enguany hi ha menys control policial. San José, para funcionar bien, nos dicen desde la misma policía, tenía que ser 80 efectivos, son 45. El que m'ha sorprès és que suposo que aquest any pues, s'han pres mesures, així com que s'han posat càmeres, per exemple, a l'aeroport i tal, i que pensàvem que es dissuadirien d'entrar, però ells al final sempre troben alguna tècnica, van canviant de cotxes o troben alguna estratègia per seguir burlant els controls. Els pirates com aquests s'aprofiten de les coues a les parades. Si la gent espera una hora a veces, ¿vale? Y estamos nosotros, que somos, no sé, como 300, sí. Imagínate si no estuviéramos. Els taxistes denuncien que els pirates cada vegada s'organitzen millor, fan grups de WhatsApp i alguns fins i tot van vestits amb un uniforme molt similar al dels taxis de Sant Josep i duen una carpeta per semblar legals. La realitat, asseguren, és que són gent violenta i perillosa. A part d'oferir-te un transport il·legal, t'estan oferint drogues la majoria de voltes. La proliferació de pirates ha causat també protestes de taxistes com aquesta de fa uns dies, en què es queixaven que els empleats de la discoteca Amnesia derivaven clients als pirates. Suele pasar en alguna discoteca, o algún restaurante, algún hotel, algún recepcionista, siempre se ha sabido que hay ese movimiento de dinero para que, bueno, que se lleven una comisión. Les solucions, diuen els taxistes, impliquen més presència policial i més multes.